Tens davant teu la nova web d'Amparo Folgado, a peu de carrer, una manera de ser i de treballar, cada dia més pròxima als ciutadans. Educació, ocupació, cultura. En l'apartat Cumplimos vas a trobar les principals millores que ha tingut la nostra ciutat en els últims anys. Educació, més beques i ajudes. Apertura de 2 escoles infantils. Però no podem oblidar la construcció i inauguració del Col·legi Les Terretes. Benestar social. Augment progressiu del gasto en les ajudes d'emergència i en l'atenció al punt d'aliments. Economia. Pla d'austeritat i eficiència, aconseguint el dèficit zero en 2012. Construcció del nou mercat municipal. Desenvolupament econòmic i social. Posada en marxa de l'empresa pública IDEAT, que treballa per a potenciar el comerç local, atraure inversions a la ciutat, facilitar la creació de nous negocis i millorar l'ocupabilitat dels torrentins sense feina a través d'activitats formatives. Modernització. Nova web municipal que ara incorpora la plataforma Clic a Torrent per a implantar l'administració electrònica a la ciutat. Medi ambient. Creació del voluntariat ambiental Torrent Verd i recuperació del patrimoni històric i hidràulic de la ciutat. Urbanisme per a les persones. Posada en marxa del Pla de Barris, mediació hipotecària gratuïta, a més d'aconseguir la cessió de 10 solars per aprofitar-los com a aparcaments a diferents barris de la ciutat. Seguretat ciutadana. Creació de la policia de barri que patrulla a peu en cada districte de Torrent. I així, àrea per àrea de l'Ajuntament de Torrent. A més, cada dia pots consultar les últimes notícies actualitzades per tal que no et perdes res. A peu de carrer. Som pròxims a tu i volem que ens ajudes a fer una ciutat millor cada dia. Com? Escriu al correu de l'alcaldessa. Fes un suggeriment a l'Ajuntament. Seguís Amparo Folgado en Facebook i en la resta de xarxes socials i interactua amb ella. Participa per a millorar el teu barri a través del pressupost participatiu. Tu eres el protagonista. A més, pots subscriure't per a rebre en el teu correu electrònic tota la informació, esdeveniments i notícies relacionats amb esta iniciativa a peu de carrer. Perquè creguem en la transparència. En este apartat pots trobar enllaços als mitjans de comunicació on s'anuncia que Torrent és el municipi més transparent entre els 110 de major població de tota Espanya. Regeneració democràtica. Perquè pensem que en estos temps cal canviar la manera de fer les coses. Són moltes les iniciatives dutes a terme en estos anys i que ara pots trobar en esta web. Però encara ens queda molt per fer i tu ens pots ajudar. Soles, amb la teua col·laboració, podrem millorar Torrent. Volem aconseguir un progrés i ho farem a peu de carrer, comptant amb tu. Perquè a soles podem aplegar més ràpid, però junts aplegarem més lluny. Contem amb la teua implicació, amb les teues aportacions i suggerències, tot per tal d'aconseguir una ciutat millor, a peu de carrer.